Benvinguts a l'Atrapamosques, el nou programa de cultura de Televisió de Girona. Avui parlarem de les festes de Sant Narcís de Girona que es van celebrar del 25 d'octubre al 3 de novembre. Coneixerem la Festa Major dels Quatre Rius, un projecte que va néixer amb el principal objectiu de canviar el model de les fires de Girona, fent que esdevinguin molt més participatives. També veurem dues iniciatives molt interessants, les Fires en Silenci, adreçada a nens i nenes amb necessitats especials, i les Atraccions Sostenibles, uns jocs creatius i moguts sense electricitat ni bateries, sinó amb la força humana. I a l'actuació musical d'avui gaudirem del directe dels nostres amics Carmen 113, que van actuar a la plaça de Sant Feliu. Però primer anirem a la 8a Zombie Walk, celebrada al barri vell de Girona, que tot i la pluja va ser un èxit. La veritat és que el barri vell de Girona dona molt de joc per fer una caminada d'aquestes de zombis. I la primera jornada de Zombie Walk, que no s'havia vist mai aquí a Girona, doncs la veritat és que va portar quasi 400 participants i en 8 anys s'ha convertit com un referent de que quan arriba el 31 de Halloween arriba la Zombie Walk a Girona. Els pallassos sempre estan de moda i és una cosa que a mi els pallassos, jo els odio, la veritat. Però aquest any ens han vingut dos personatges molt interessants que no anaven de zombis, però que portaven un artefacte que sincerament ha animat molt a la gent. Ells anaven com uns trajes així com d'aquests biològics de color taronja, emmascarats, amb una motosserra. I esclar, engegaven la motosserra allà enmig de la gent i esclar, això dona molt de joc. Però sí, el que és interessant de la Zombie Walk és que porten molts de personatges. Vull dir que no cal que tots siguin zombis, sinó que porten bruixes, porten, per exemple, ara de Juego de Tronos, doncs, l'any passat va venir molta gent disfressada de Caminante Blanco o de Daenerys disfressada de zombi. En Chucky n'han tingut molts, el típic Frankenstein. Hi ha gent que ja s'ho espera, però hi ha gent que no s'espera. Clar, que vingui ara, per exemple, aquest any, un tio amb una motosserra que et vingui allà a tallar el cap allà, esclar, la gent... És Halloween, t'esperes alguna cosa, però esclar, no t'esperes que hi hagi 80 o 90 persones vestits de zombis i passant pel carrer, per la plaça d'Independència, no? I jo crec que la gent, o sigui, al ser Halloween també, vulguis o no, també anima una mica a que la gent doncs, disfruti molt més d'aquests actes. Hi ha un videojoc que es va posar de moda fa 25 anys, que és el Resident Evil, i a partir d'allà d'aquell joc és com, ostres, els zombis, no? Ostres, forever, no? Clar, jo sempre he viscut al cinema, des dels anys 80, des de Retorno de los Muertos Vivientes, el cine de Michael Jackson, totes aquestes pel·lis dels anys 80, anys 90, no? I sempre m'ha agradat molt el cinema. I a partir d'aquest videojoc, doncs, el món del cinema de zombi doncs, m'ha anat atraient cada vegada més. Fins al punt que quan hem conegut amb aquests els dos directors, som tres, en Paco Cabero i en David Ruiz, també els agrada molt el cinema de terror. I ens vam ajuntar i vam dir, fem un festival de cinema, vinga, va. Com que aquí jo no sabia fer mai cap festival de cinema de terror, doncs ho aportem. La Coco Express està basat en correcurs i és un curs fet en 24 hores, o sigui, tu vas allà en una hora, et donen una frase o un objecte que ha de sortir en aquest curtmetratge. En el nostre cas, com que és un festival de cinema de terror, ha de tenir alguna de terror, alguna de fantàstic, i nosaltres valorem molt més l'idea que els mitjans. I que després l'element que hem donat doncs estigui posat molt ben allà, que no estigui posat amb calçador. Per exemple, aquest any la frase era ni canvis climàtics ni hòsties ja, era alguna cosa així. I clar, com ho poses en un curtmetratge de terror, no? I la veritat és que és molt divertit la Coco Express, és molt divertit. Ara, hi ha molta metralla, hi ha la gent que està, cada vegada que està molt cardada, però no, és molt divertit. Ni cambios climáticos ni hostias ya. Hoy es el día de la hispanidad, cojones. Y me voy a tirar en paracaídas por la patria. ¡Viva España!
puta farola. I ara anem a conèixer una gran iniciativa popular que s'ha iniciat fa uns anys per gaudir d'una manera diferent i molt divertida, les festes de Sant Narcís. La Festa Major dels Quatre Rius és una iniciativa que va sortir dels caus per dinamitzar una mica en el context de la Festa Major de Sant Narcís, que després s'ha acabat reconvertint i ho han agafat entitats culturals populars de Girona per donar dinamisme, diguéssim, tant a les entitats com oferir un altre tipus d'activitats durant la Festa Major de Sant Narcís. Tots els barris estan convidats a participar-hi, des de l'organització, que són tot això, representants de diferents entitats de Girona, van distribuir la ciutat amb els Quatre Rius. Bueno, el fet dels Quatre Rius, o sigui, el Galligants, l'Onyar, el Güell i el Ter, d'entrada, com tampoc sabíem com distribuir-ho, vàrem partir una mica la ciutat en 4 parts, per barris, bàsicament perquè hi hagués el mateix número de població. No? Però bé, això és per qui no sap quin riu triar. L'altra part és que, en definitiva, cadascú tria el riu que vol. En principi, des de l'organització el que es va fer és distribuir tots els barris de la ciutat adscrivint-los a un dels 4 rius que passen per Girona. Llavors tothom té un riu de referència i per tant un col·lectiu de referència amb el qual participar, un color. Tot i així és lliure, no és obligatori fer cas, l'important en aquests casos sempre és participar, passar-s'ho bé, per tant cadascú pot decidir triar. Jo me tocaria aquest riu però tinc els meus amics en allà, vull fer-ho amb ells, o participo en aquella entitat que és d'aquell barri, vull fer-ho amb ells, per tant és una mica lliure. I llavors, per l'altre cantó, si hi ha gent de fora de Girona que no viu a Girona però vol participar, doncs no hi ha cap problema. En definitiva, és qüestió d'anar a comprar el folar del color que li toqui i participar. El riu que queda primer té 20 punts, el que queda segon queda 15, el que queda tercer en té 10 i el que queda quart en té 5. És la manera d'anivellar les puntuacions, perquè així és molt més fàcil. O sigui, per més gent que participi en un riu o en un altre, en definitiva, el que compta és el riu que guanya, encara que tingui menys gent, com seria, doncs, per exemple, les Villes. Hi podria haver-hi un riu que hi participa poca gent, però aquesta poca gent és el que fa més puntuació. Llavors aquest és el que guanya 20 punts, els 15, els 10 i els 5. No, bueno, bàsicament el que es tracta és, a cada prova, a part de la participació de la gent, doncs, bueno, una mica el que faig és el fet d'animar la gent a que s'involucri més i s'animi més, doncs, no sé, a l'estirada de corda, doncs, a que hi hagi més competitivitat, uns que apretin, uns altres que d'allò. Bueno, a la tirada de bitlles, potser el meu paper, bàsicament, és el fet d'anar explicant què està passant, perquè com és per nosaltres i per mi mateix és una cosa molt nova, és una manera d'anar marcant en els jugadors la puntuació, com van, animant una mica, aviam si fan bitlla i en tiren 5 a terra. Les proves de la Festa Major dels Quatre Rius les organitzen les entitats i cada any van variant una mica en funció de les entitats que hi participen, del tipus d'activitats que hi van fent. Jo aquest any la que recordo més és l'estirada de corda, diguéssim que va ser l'última gran activitat que hi va haver-hi tothom. El que és important no és quines activitats es fan, sinó que se'n fan moltes, que tothom pot participar, hi ha activitats per totes les edats, per participar en família, sense família, com vulguis. I l'important és això, poder ser-hi, simplement ser-hi, perquè això és el que fa ciutat. A mi m'agraden totes. A mi, de totes les proves que es fan, jo diria que per mi no n'hi ha cap que passi a l'altre. Al contrari, a mi el que m'agradaria és que més entitats i més associacions aportessin proves per jugar, perquè el que es tracta és que la gent surti al carrer i disfruti, i jugui, i conegui, i s'ho passi bé. Bueno, evidentment, la que potser hi participa més gent
és la baixada d'Andròmines, perquè aquesta és amb el seu gruix hi ha tots els caus de Girona, que són els que participen, i llavors, per tant, hi ha molta mainada i potser és la més visual, la més divertida, no? Perquè tu ho pots veure des de dalt i els que participen doncs, sembla ser que s'ho passen molt bé, no? I a més, que com és la que ja fa més anys que es fa, potser és la que té més gent. La baixada d'Andròmines és una iniciativa que va sortir dels inicis de la Festa Major dels Quatre Rius, organitzada pels caus, i cada cau prepara la seva andròmina. I és una activitat molt maca perquè, més enllà d'estar participant, diguéssim, tothom ho pot veure, tothom pot participar veient, no? I animant a les diferents andròmines i als diferents col·lectius, als diferents grups que estan participant, i és molt engrescador. És divertida i és vistosa per la intuïció no diria, la imaginació que tenen cada un dels caus que hi participa, i fins i tot algú més, si volgués participar, ho podria fer. Els demana que hi hagi un motiu que representi el que és cada una de les andròmines, i llavors és representar una idea baixant pel riu. Però jo crec que és una de les més divertides, perquè així fins i tot gent que no sap de què va la Festa Major dels Quatre Rius pot veure des de dalt lo divertit que és per part del jovent participar-hi. L'activitat de la donació de sang sempre és una activitat que ja s'havia fet, no és la primera vegada, però que sempre reuneix molta gent i dona un punt al caire aquest social, al caire aquest de anem a ajudar, no? També en el que podem. Llavors es fa per això, a veure quin dels rius acaba donant més sang. Llavors, amb una finalitat lúdica també per la gent, estem col·laborant amb una necessitat del país, que és poder donar sang. Aquest any ha estat bona perquè s'ha superat les 500 donacions entre plasma i sang. Llavors, és un incentiu més a cridar la gent que hi vagi, no? Jo crec que és molt important que se celebri la Festa Major dels Quatre Rius en el mateix moment que s'està celebrant la Festa Major de Sant Narcís, justament per això que comentàvem d'intentar trencar, no? Diguéssim, aquesta vessant de sempre ha sigut la mateixa festa, i la Festa Major inicialment sempre era una cosa popular. Sí que està bé que puguem anar de festa, sí que està bé que puguem anar a les paradetes, sí que està bé que puguem anar a veure un concert, a les fires, etc. Però també és molt important de com podem impulsar des de la ciutadania, des de la gent, diguéssim, diferents tipus d'activitats. I la Festa Major és una demostració d'això, com diferents entitats s'han coordinat per intentar impulsar tot un seguit d'activitats per atraure més gent i poder col·laborar conjuntament. Quan la ciutadania s'organitza per fer una cosa per la pròpia ciutadania, és quan hi ha una clau d'èxit. El camí jo crec que és ascendent, és positiu, i crec que és un model d'èxit. I hem de protegir-lo, participar-hi tot, perquè ens ho passem molt bé. La gent que cada any ha anat jugant, cada any ha anat vinguent i ha anat augmentant la participació, diuen, tothom surt amb unes ganes de dir no, l'any que ve vindré i portaré i faré els meus veïns, i és el que es tracta d'això. Totes aquestes històries sempre comencen petites i si tenen èxit van ampliant-se i van guanyant. O sigui que esperem i us convidem a que l'any que ve pugueu venir a participar a la Festa dels Quatre Rius, que segur que us ho passareu molt i molt bé. I ara anem a conèixer dues propostes molt interessants que es van dur a terme durant aquestes festes de Sant Narcís. Les atraccions sostenibles són un tipus de fires que estan arribant cada vegada a més barris. Són un tipus de fires molt diferents a les fires que ens trobem, per exemple, al Parc de la Devesa. Són un tipus de fires en què els nens i les nenes han de fer esforç físic per moure les atraccions. Es fan, per exemple, amb pneumàtics, amb plàstic, amb material reutilitzable, i són un tipus de fires que intenten arribar a tots els nens i les nenes dels diferents barris de la ciutat. S'han anat fent diferents dies per diferents barris. El que s'ha fet és que les atraccions no han estat fixes en un barri concret, sinó que són les mateixes atraccions que s'han anat movent de barri. Així tenim, per exemple, aquest any ja s'han instaurat en 4 barris i és un model que cada vegada s'instaura en més barris de la ciutat. Tenim, per exemple, els autos de xoc, que també els tenim a la fira tradicional que podem trobar a la Devesa, però són uns autos de xoc completament diferents. Estan fets amb pneumàtics grans, amb pneumàtics de camions.
Les Fires en Silenci va ser una proposta que va presentar Ciutadans al ple de la corporació. El que es proposava és que hi hagués unes hores, un dia, sense sorolls i sense llums estridents, perquè aquestes persones són molt sensibles i no poden gaudir de les Fires de Sant Narcís. Per tant, nosaltres el que creiem és que la ciutat ha de ser una ciutat verdaderament inclusiva i això passava perquè a través del diàleg amb l'Associació de Firaires de Catalunya, amb els firaires que venen a la Devesa també, es pogués instaurar un dia sense sorolls ni llums estridents perquè també aquestes persones poguessin gaudir de les Fires de Sant Narcís. I, òbviament, creiem que s'han de fer canvis perquè no creiem que el dia escollit hagi sigut el dia idoni. Què ha passat? Que no tots els nens que pateixen TEA han pogut gaudir de les Fires en Silenci perquè a les escoles els és impossible portar tots els nens alhora a les Fires de Sant Narcís. Cal diàleg tant amb els firaires de Catalunya com els que s'instauren en la Devesa per trobar un dia en el que els nens i nenes puguin gaudir de les Fires de Sant Narcís amb les seves famílies. Bueno, això segueix, sí o no? Això es diu Principicios? Teniu ganes de ballar, sí o no? En esta mañana tan helada, preparando café tras la noche más larga. Ayer me abalancé sobre tus palabras y al rectificar me lo perdonabas. Recuerdo tu cuerpo en un vestido marrón, mis nervios eran precipicios, por si me soltabas un no, lo siento. Y al fin pasamos a la acción, ahora es el momento, llegó la hora de atacar sin pedir refuerzos. Esperaré una señal, la música nos conectará a la escena principal. Nos volvimos a ver en aquella tarde de invierno, en el concierto de la banda más cool y kids del momento. Me preguntaste cómo estás tan delicada antes de anunciar nuestra retirada. De aquella inolvidable conversación, caricias y mandadas que esperan que alguien les dé una solución sincera. Y al fin pasamos a la acción, ahora es el momento, llegó la hora de atacar sin pedir refuerzos. Esperaré una señal, la música nos conectará a la escena principal. Esperaré a tu señal, la música nos conectará
I per acabar el programa, volem saber què n'opinen els nostres entrevistats sobre l'anul·lació de les barraques i d'alguns dels actes de les festes majors de Sant Narcís. Jo que s'hagi anul·lat les barraques, jo ho trobo prudent, però esclar, no plou a gust de tothom. Però jo ho trobo prudent, però en part trobo que està una mica malament, o sigui, mal gestionat, perquè podies haver posat, per exemple, que a partir de les 12, si el teu motiu era que la gent begués o el que sigui i després poguessin fer mal, diguéssim, ho trobo bé, però fes una mica de que hi ha gent que està a les barraques, vull dir, no és que tu hi vas allà per fer merder, vull dir, hi haurà gent que s'ho anirà a passar bé. I jo crec que el que hauries d'haver fet és que a partir de certa hora es deixés de vendre alcohol, però que s'haguessin fet els concerts igualment. I clar, què passa? Que també te jugues una mica al tipus de que si passa alguna cosa, que la culpa sigui de que hi hagin hagut barraques. Clar, jo crec que la prudència sempre hi ha de ser-hi, i més en aquests casos de nivell polític com estem. I que si la gent es queixa, bueno, doncs mira, l'any que ve també hi haurà barraques. Vull dir que no és una que hagin tret completament. Per mi, particularment, la suspensió de les barraques, crec que si hi ha un informe policial que defensa que no es pot garantir la seguretat de les barraques, el primer de tot és sobretot garantir les barraques. Una altra cosa és si s'ha informat bé, si s'ha informat a temps, si s'han buscat les alternatives oportunes en el moment que hi havia. Jo crec que hi ha un cert malestar per part d'una població, que crec que és lògic, crec que és fins i tot comprensible que hi sigui, perquè molta gent hem crescut en aquest context de barraques i molta gent consideràvem que no hi havia aquest perill, però jo no soc, diguéssim, policia, ja no soc qui fa els informes de perill. Per tant, si s'ha de suspendre, endavant. Però sobretot buscant les alternatives, intentant no criminalitzar, que no dic que s'hagi fet, però sobretot intentar protegir sempre el col·lectiu afectat, en aquest cas el jovent, però qui sigui en qualsevol dels casos. I que si hi ha un perill, analitzem el perill en el seu global, no només en un espai concret, en un entorn concret, en un punt concret, no? Analitzem-ho sempre en gran. I sobretot, si s'ha de fer, com es va dir, buscarem un altre cap de setmana, que es busqui, que es programi, que es compti amb les entitats que sempre estan col·laborant i fent tot això, que no es faci després de manera unilateral. Sobretot és això, consensuar i buscar les solucions. De fet, es va realitzar una junta de portaveus per presentar als diferents grups un informe de la policia. Nosaltres, com no pot ser d'una altra manera, respectem aquest informe tant de la policia municipal com dels Mossos d'Esquadra, però nosaltres creiem, i així li vam traslladar a l'alcaldessa Marta Madrenas, és que no s'hauria d'haver arribat a aquesta situació. I no s'hauria d'haver arribat perquè ella, que és la màxima persona, la màxima institució d'aquesta ciutat, hauria d'haver sortit i hauria d'haver fet un crit a la calma, un crit que es deixés de destrossar el mobiliari urbà, un crit que es deixessin de cremar els carrers de la nostra ciutat, un crit que es deixessin de destrossar també els jutjats de la nostra ciutat, i aquesta crida a la calma, aquesta crida al tornar a la normalitat mai va existir. Per tant, nosaltres creiem que les barraques s'haurien d'haver celebrat amb total normalitat perquè l'alcaldessa hauria d'haver sortit a fer un crit a la calma i mai ho ha fet. Aviam, en quant a si es hagués tingut que cancel·lar més actes, jo crec que no. Per què? Perquè la festa major en si ja és reivindicació. O sigui, el que sí que s'ha fet en cada un dels actes és llegir el manifest del per què fèiem l'acte. Nosaltres partim de la base que festa major és participació, sortir al carrer, interacció entre la ciutadania, per tant, crec que no s'han de fer. El que passa que potser sí, s'han de reubicar, que és el que van fer, per exemple, a l'últim acte. La baixada d'Andròmines i l'estirada de corda ho vam lligar per fer la botifarra a la justícia. Com que estàvem emprenyats de la manera que ens estan tractant com a país, doncs el fet de fer una botifarra a la justícia espanyola, doncs això també ens ajuda a donar, a entendre i a posar clar quin és el nostre punt de vista.